Recordem que ara passarem a la fase classificatòria. Només les 4 millors corredores d'aquesta fase obtindran una de les places per la final. Només les 4 millors riders obtindran una de les places per la final. Recordem, fase classificatòria, ara sí que les corredores de la categoria elit femení juguen una de les places per la final. Començarà la ronda classificatòria Mini Juli. Recordem, només les 4 millores aconseguiran una de les places per la final. Mini Juli, de moment, superant el primer sector i sumant 10 punts. Suma ara 10 punts addicionals, però que hi ha un total de 20. Ara sí, 30 punts. Mini Juli. Superant aquest cavallet. Suma 40 punts. La francesa Mini Juli. Recordem, actualment número 9 en el rànquing UCI, el rànquing internacional de la Federació de la Unió Ciclista Internacional. Lateral per Joey en aquest 5è sector, fàcil per la rider francesa. Suma 50 punts, recordem que ens trobem en la fase classificatòria, per tant haurà de sumar la màxima puntuació si es vol fer una de les 4 places per la final. Joey, que aconsegueix sumar 60 punts amb un total de 1,50. Veurem si aconsegueix sumar 10 punts més. Li queda molt poc temps. No sabrem si arribarà. Finalment es queda amb un total de 60 punts per Mini Juli. És el torn ara de Hilda Anderson. Hilda Anderson. Turn for Hilda Anderson. Recordem que la sortida d'ara ve determinada per la primera fase. Han competit les riders, per tant, Hilda Anderson serà aquesta segona corredora en prendre part a la fase classificatòria. Necessitarà superar a Mini Juli si es vol assegurar una de les places més de 60 punts. Serà sueca, campiona sueca i actualment rànquing número 1. Actualment es troba en el rànquing número 3 de la Unió Ciclista Internacional. De moment aconsegueix sumar 20 punts sense dificultat la sueca. Li toca el pedal, per tant, en aquest tercer sector no sumarà punts Hilda Anderson.
Cavallet per sumar 30 punts, disculpeu, 30 punts, Hilda Anderson. Soraya, aquest cavallet haurà d'aguantar d'equilibri, no aconsegueix aguantar, per tant haurà, se li acaba de moure el manillar i es col·loca amb un total de 30 punts. Mala posició per Hilda Anderson a la ronda classificatòria. 30 punts, Hilda Anderson, molt mala puntuació si volíem una de les places de la final. I és el torn ara sí de Laia Esquís. Recordem, en la fase anterior ha aconseguit un total de 90 punts amb un temps de 1:54. Veurem si aconsegueix 90 punts i aconsegueix una de les places de la final. Si aconsegueix més de 60, s'assegurarà una de les places a la final. Sortida de Laia Esquís, rider de Comas Bikes, la veiem superant ja el primer sector. I el segon sector també superat per la catalana Laia Esquís. Recordem, resident del Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès, aquest centre que promociona l'esport en els més joves, combinant estudis i entrenaments. I tot això, aquesta setmana catalana de l'esport, és gràcies a tots els patrocinadors, la Federació Catalana de Ciclisme, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, la Generalitat de Catalunya, els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, a la Diputació de Girona i a l'organitzador Trial Esports. Ells fan que avui estiguem aquí gaudint d'aquesta prova de la Setmana Catalana de l'Esport. De moment, Laia Esquís a punt d'aconseguir aquests 60 punts que li permetran assegurar-se una de les places per la final. Cavallet per Laia, suma 60 punts. Si vol acabar d'assegurar-se la puntuació, haurà de sumar 10 punts més. 10 punts més per Laia Esquís. Fàcil, la rider catalana ara sí s'assegura ja una de les places a la final. Veurem si segueix sumant més punts i posa pressió a les seves contrincants. De moment 80 ja. Cavallet, suma 10 punts més, un total de 90. Per temps no aconsegueix sumar més punts, per tant, Laia Esquís, 90 punts, classificada de la final. És el torn ara de Nina Reichenbach. Nina Reichenbach. Nina Reichenbach, recordem que ha aconseguit un total de 90 punts amb un temps de 1:52. 1:52, Nina Reichenbach. Recordem que ens trobem en la fase classificatòria, per tant, aquí les 4 millors corredores aconseguiran una de les places a la final. Hilda ha aconseguit només sumar 30 punts i Joey un total de 60 i Laia Esquís un total de 90. Laia Esquís i va assegurar una de les places a la final, necessita més de 60 punts. 30 punts per l'alemana, 4 vegades campiona del món.
Sí, fàcil aquest lateral de Nina Reichenbach, que la col·loca amb un total de 50 punts. 10 punts més, i ara sí, 60. Nina Reichenbach, en aquesta zona central del Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès. Veiem una nova traçada per l'alemana. Penjada, fàcil, Nina Reichenbach, que ara sí, suma 10 punts més i s'assegura plaça a la final. Ha de superar el sector número 8. Per tant, es col·loca amb 80 punts. Cavallet cap al sector número 9. Aconsegueix, i veurem per temps si és la primera que ha d'aconseguir punts. Cavallet, i ho aconsegueix amb un temps de els jutges. punts o 55. Per tant, Nina Reichenbach de moment liderant amb un total de 100 punts o 55. 100 points, 1 minute, 55 seconds. Is the score for Nina Reichenbach. És el torn ara de Nina Babre, la francesa, al igual que Laia Esquís, resident en el Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès, aquest centre que fomenta l'esport en els joves, oferint-los la possibilitat d'estudiar i entrenar per millorar el seu rendiment esportiu. I Babre que surt. Recordem, 60 punts si vol una de les places a la moment, 30 punts per Nina Babre en aquesta fase classificatòria. Per la Ryder francesa, que suma 50 punts. Si suma 60, per tant ja aconsegueix una de les places per la Nina Babre. Igual que Nina Reichenbach, a la part més alta d'aquest tub, el sector número 7, i suma 10 punts més. Nina Babre, que suma 80 punts i per temps no aconsegueix seguir sumant. Per tant, classificació provisional abans de la final. Tenim Nina Reichenbach amb un total de 100 punts, segona Laia Esquís amb un total de 90 i tercera Nina Babre amb un total de 80 punts. I és el torn ara Pere Barón, la primera corredora que ha aconseguit sumar a la ronda de sortida un total de 100 punts. Veurem si revalida puntuació i es col·loca en primera posició just abans de la final. Recordem que després del l'Elite femení tindrem la ronda classificatòria
de l'elit masculí. I finalment els 4 millors els tindrem a la gran final. De moment, Vera Barón, entitat per la Ryder espanyola, vigent campiona del món. Veiem Vera Barón volant en aquest quart sector, aguantant aquest cinquè i suma ja 10 punts més, total de 50. Es col·loca l'equador en la puntuació. Vera Barón, amb 55 segons ja aconsegueix sumar 60 punts. Aguanta Vera Barón. Ben sobrat per la Ryder, campiona del món. Hem de comptar aquest 8è. Suma 10 punts més. Últims cavallets. Suma 90 punts. Si vol la primera posició d'aquesta fase classificatòria, necessita assegurar aquests 10 últims punts. Els assegura amb un temps final de 1 minut 40 segons. 100 punts, 1 minut 46 segons. Per tant, es col·loca en primera posició. Ara ja sí que sí, podem confirmar que a la final tindrem Vera Barón, Nina Reichenbach, Nina Babré i Laia Esquís. És el torn ara a la categoria de la classificatòria èlit masculí. Sisplau, demanem que pugin al podi Martí Riera. Sisplau, demanem Martí Riera al podi. Martí Riera al podi. Volem seguir per un total de 90 sortida. Haurà de seguir 100 punts. Igual que digna d'opció clara a classificar-se per la final. Recordem que només els 4 millors aconseguiran una plaça a la final. Martí Riera, vigent campió del món de la categoria Júnior 20, l'any passat, el 2021, a la ciutat de Vic, el rookie de l'any. Aquest any debutant a la categoria Elite 20. El trobem aquí. Sisplau, tots els corredors que abandonin la pista, please all the riders, we need you to get out the section. I és el torn ara, sí, de Martí Riera, que surt. Recordem que tots els seus contrincants han aconseguit 100 punts en la fase de sortida. Per tant, pressió per Riera, si vol aconseguir una plaça per la final.
El rider català, recordem que aquest any debuta a la categoria Elite i de moment penjada. Veiem que aquest quart sector ha canviat per la categoria Elite i que supera Riera sense dificultats. Excel·lent l'ex-resident d'aquí del Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès a la ciutat de Ripoll. Fàcil per Riera, que suma ara ja sí un total de 60 punts. Té temps de sobres per sumar aquests 70. Un moment fàcil Riera, veurem si ara aconsegueix 10 punts en aquest vuitè sector. És l'únic que no ha aconseguit superar el rider català de tot el circuit. Si ja té una puntada un dos temps, veurem com intenta subventar Riera amb aquest 200 assegurant un peu. Una bona captura a seguir, suma un punt. I suma 90, molt ràpid. Va anar molt ràpid. Riera, que surt amb un total de 90 punts i un temps de Riera 1:45, 90. És el torn ara de Dominic Oswald. És Dominic de pòdium. Recordem que Dominic Oswald a la fase de sortida ha aconseguit un total de 100 punts amb un temps de 1:34. Veurem si ho supera el rider alemany. 100 punts, 1:34. Ha de superar si vol una de les places per la final. Per la seva banda, Riera firma la fase classificatòria amb 90 punts i un temps de 1:45. De moment Oswald superant aquests 30 punts. Martí Riera no li ha posat fàcil als seus contrincants. Recordem que aquest quart sector ha canviat. Veiem Oswald pensant-s'ho i aconsegueix assegurar el canvi d'aquesta ronda classificatòria. Fàcil Oswald. Recordem que els riders amb més potència el veiem aquí en aquest cinquè sector. Anant la roda del darrere fàcil per l'alemany. Múltiples vegades campió del món en categoria júnior i elit. El tenim avui aquí en aquesta setmana de l'esport català. Apuntada excel·lent per Oswald. Sí, 80 punts. I acaba patinant Oswald, es queda amb un total de 80 punts. Per tant, Martí Riera es posa per davant de Dominic Oswald. Molta pressió per Dominic Oswald, ja que els seus contrincants en la fase de sortida han aconseguit fer tots 100 punts. És el torn ara de Thomas Pechaker. Recordem, 100 punts, 1:32 a la zona de sortida. At the start phase, Pechaker scores 100 points with a time of 1 minute 32 seconds. He needs to beat his time. He wants to make sure to get the ticket to the final. Per tant, Oswald necessita els 100 punts per assegurar-se una de les places a la final.
Oswald, culpa d'un error. Oswald per culpa d'un error ha aconseguit sumar 80 punts. Petxaker supera sense dificultat aquest quart sector. I cavallet per Oswald. Fàcil en el cinquè sector. La tirada a la travessa vertical, aquests 10 centímetres de base. Els corredors han d'assegurar de les rodes del darrere. 70 per Dominic Oswald, a punt de sumar aquests 80 punts. Veurem si ho aconsegueix. Pas. Vamos, Petxak. I... 70 punts. I Petxaker que suma 90 punts. Per tant, Petxaker amb 1 minut 48 es col·loca primer provisional, 90 punts, 1,41. Primera posició per Petxaker, 90 punts per Martí Riera amb 1,45 i finalment amb 80 punts Dominic Oswald. El torn ara de Vincent Hermans. Recordem que la fase de sortida ha aconseguit 100 punts, 1,22, 1 minut 22 segons. És el que ha tardat en assolir aquests 100 punts. Veurem quina puntuació aconsegueix ara el rider francès. De moment, Oswald, 80 punts, Martí Riera, 90, amb un temps de 1,45 i Petxaker amb un temps de 1,48, 90 punts. Veurem si Vincent aconsegueix sumar 100 punts i s'assegura una de les places a la final. De moment suma 30 punts. Encara complicada, però que resol fàcilment Vincent Hermans. I Cabaret per al francès, recordem, múltiples vegades campió del món en la categoria Elite 2026. Vàries vegades des de 5 campió de la Copa del Món. I sumant ara 70 punts. Trobem a la fase classificatòria. I fàcil aquesta emportada per al francès Vincent Hermans. I directe al sector número 9, 90 punts, per tant ja s'assegura una plaça a la final. Automàticament sindicat i veurem si s'adjudica 10 punts més. Cavallet i ara sí, surt de la zona 100 punts Vincent Hermans. Per tant, assegura una de les places a la final amb un total de 100 punts i 38. En segona posició provisional tenim a Petxaker amb un total de 90 punts, 1,45, seguit de Martí Riera amb un total de 90 punts també i 1,55 i finalment Dominic Oswald 80 punts. I és el torn ara d'Eloi Palau, el rider català
ex-resident també del Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès. Recordem, tercera posició en el Mundial l'any passat. Actual rànquing número 3 per Eloi Palau. El veiem aquí sobrepassant aquestes pedres molt ràpid. Els 3 primers sectors per Palau. Facilíssim. Necessita aquesta velocitat. Està demostrant en aquests 4 primers sectors Eloi Palau. Fàcil aquesta empuntada a Palau en el 5è sector. Com dèiem, si es vol assegurar una de les places necessitarà 100 punts o un total de 90 i menys de 1,45. Pas decisiu per al català. Aquesta empuntada per la roda de 20 és molt complicada. Veurem si Palau l'aconsegueix. La necessita si es vol assegurar plaça a la final. Si no haurà d'anar molt ràpid. En punta. Fàcil, Palau. El veiem ja a punt de superar l'últim obstacle. Sort de les zones, 100 punts, plaça per... i Palau. Palau adjudica 100 punts amb un temps de 1:15. Excel·lent el resultat de Palau amb un temps de 1:15. Segona posició, Vincent Hermans amb 1:38 i el segueix Thomas Pechaker, 90 punts, 1:45. Seguit de Martí Riera, 90 punts, 1:55. I finalment Dominic Oswald amb 80 punts. Dani Barón pot treure el liderat provisional a Eloi Palau. Palau, 1:15, recordem. 1:15, excel·lent resultat. Han superat aquests 10 obstacles en 1 minut i 15 segons. Veurem si Barón supera el resultat de Palau. Fàcil per Barón en el 5è sector. Haurà de córrer molt si vol superar el resultat de Palau. Recordem, ha aconseguit 1:15, sumar un total de 100 punts. De moment, Barón, sense baixar, sense descansar en aquest 8è sector. Fàcil, el Ryder de Clint. I Tugui que falta un pas. Punts. Confirmar el temps. Per tant, em confirmen que Dani Barón iguala el resultat de 100 punts a 1:15. 100 punts en 1 minut i 15 segons. Sisplau, demanem a l'elit femení les 4 finalistes. Recordem, Nina Reichenbach, Nina Babré, Vera Barón i Laia Esquís, que es mirin el canvi en el sector número 4, canvi al sector número 4 i començarem la gran final. Nina Babré, Nina Reichenbach, Laia Esquís i Vera Barón són les 4 finalistes d'aquesta jornada dintre de la setmana de l'esport català. Nina Babré, primera finalista de la categoria èlit femení. Primera finalista de la categoria èlit. Recordem que només les 4 millors de la
4 millors de la fase anterior han aconseguit una de les places per a aquesta final. La quarta ha sigut Nina Babre. Please, Laia Skis, Nina Reichenbach y Vera Barón al podio, at the podium. We need you at the podium. Elite woman, we need you at the podium. A la final de dreta esquerra tenim Nina Babre, seguida de Laia Skis, Nina Reichenbach i Vera Barón. Aquestes són les 4 finalistes. En breus instants disputaran la final d'aquest nou format de la Setmana de l'Esport en la disciplina del trial. La primera en sortir serà Nina Babre, que ha aconseguit un total de 80 punts a la fase classificatòria. Veurem si millora el resultat i aconsegueix una de les places de podi. Per tant, Nina Babre a punt de començar aquesta final, primera corredora de la categoria elit femení, a punt de disputar aquests 10 sectors de l'única zona de la competició del dia d'avui. Necessita la màxima puntuació i el millor temps si vol fer-se amb el trofeu de la Setmana de l'Esport català. De moment suma un total de 30 punts. I ara sí, el pas que ha canviat respecte a la fase classificatòria. Fàcil per Babre, que haurà de lluitar una miqueta més. Ho haurà de tornar a intentar. Estava a dalt de tot, però no han aconseguit penjar la roda del davant. I s'haurà de tornar a embalar. Ara sí, ho haurà de tornar a intentar. Li queda molt poquet fins un pam per aconseguir penjar la roda del davant i assegurar-se aquest quart sector. Ara sí, aguanta Nina Babre, haurà de penjar-la, ara sí, suma 40 punts. Cavallet, i aguantant l'equilibri en aquest 5è sector. I es col·loca així un total de punts, posant pressió a les seves contrincants. 60 per Nina Babre. 46. Últims instants per la Rider francesa aquí a la ciutat de Ripoll, recordem, resident del Centre de Tecnificació Esportiva. I temps, per tant, es queda amb un total de 60 punts. Nina a la final avui aquí a Ripoll. És el torn naga de Laia Skis. Nina Babre, 60, Laia Skis, si vol una plaça del podi, necessita superar aquests 60 punts. Veurem si ho aconsegueix. Laia Skis, a punt de sortir. Laia Skis, recordem, actual resident també del Centre de Tecnificació Esportiva, número 4 del rànquing UCI, a punt de baixar del podi. Això serà el tret de sortida d'aquesta final de la Rider catalana.
moment fàcil els dos primers sectors per Laia Esquís. Haurà d'assegurar aquest tercer. Fàcil Esquís en aquest tercer sector, amb aquesta tirada, aquesta enfrontada. Girant tot el cos. Dos rodes plugint a la part més alta de la pedra. I ara el pas on hem vist Nina Babré amb dificultats. Laia Esquís el supera sense despentinar-se aquest quart sector. Cavallet per Esquís, aconsegueix aguantar-la i suma 50 punts. Fins a sumar aquests 10 punts del sector número 6 i es col·locarà amb un total de 60. Per tant, per temps segurament ja haurà avançat i s'haurà assegurat una de les places del podi. Laia Esquís, per confirmar-ho, necessita assegurar-se aquests 10 punts. Si aconsegueix aquests 10 punts, podem confirmar que es fa amb una de les places de podi. De moment aguanta Laia Esquís, necessita Cavallet, que bona! Home, acaba de treure Laia Esquís aquest setè sector, suma 10 punts més. Esquís, queden 8 segons i finalment es quedarà amb un total de 80 punts. Un fort aplaudiment. Laia Esquís. I és el torn ara de Nina Reichenbach. Recordem que ha aconseguit superar tots els obstacles de la zona. Ha aconseguit 100 punts amb un total de 1,55 de temps. Veurem si revalida màxima puntuació a la final. De moment tenim líder provisional a falta de Nina Ibera. Laia Esquís amb un total de 80 punts, disculpeu, 80 punts per Laia Esquís. I amb 60 punts Nina Babré. Per tant, veurem Nina Reichenbach quina puntuació aconsegueix. Mínim necessita assegurar-se els 60 punts amb 25. Veiem Nina Reichenbach amb molta velocitat, serà determinant per seguir sumant punts. Vol superar Laia Esquís. Fàcil aquest quart sector per Reichenbach. Estem veient, a diferència de les seves contrincants que hi van a una sola roda, ella opta per aquest lateral. Ara sí, 50 punts acumulats per Nina Reichenbach. 60 punts. Necessitarà la màxima puntuació si es vol assegurar la primera posició. Moment 60. Si aconsegueix aquests 10. Ai, no sumarà 10 punts. Es queda amb un total de 60. Ara sí, 70 punts. Reichenbach pot aconseguir 10 punts més. Suma ara 80. I necessita sumar aquests 10 punts si vol quedar per davant de Laia Esquís. Si no, confirmarem que Laia Esquís serà la líder. Veurem si per temps ho aconsegueix. Per tant, Nina Reichenbach aconsegueix sumar 90 punts, es col·loca el líder provisional amb un temps de 1,42. 90 punts, 1,42 és el temps que ha d'aconseguir guanyar o reduir. Vera Barón, si es vol fer la primera posició. De moment, primera posició provisional. Tenim Nina Reichenbach, 90 punts, segona Laia Esquís, 80 i tercera
Nina Babré amb 60 punts. Per tant, Vera Barón necessita o bé 100 punts o bé 90 i reduir el temps de 1,52. I sortida en breus instants per Vera Barón, que ja està en el terreny de joc. Passa el primer sector super ràpid, increïble com aconsegueix primer i segon sector. Rapidesa de la Rider espanyola Vera Barón, Rider de Clean Bikes. Recordem que la setmana passada es va fer la primera amb el mallot de campiona de la Copa d'Espanya. Quart sector, aquest sector nou, fàcil per Barón. Suma, si aguanta, ara sí, fàcil, suma 50 punts. Barón suma ara ja sí, 60 punts. Per tant, es col·loca ja per davant de Nina Babré. Li queda sumar. Aguanta fàcil Barón, suma 70 punts. Va pels 80. Boníssima la Rider de Clean Bikes, aconseguint 80 punts. Si suma aquests 90 podem confirmar que es col·loca el líder i ja només li falta 10. Queden aquests 10 últims punts per reconfirmar que Vera Barón aconsegueix la primera posició d'aquest trofeu de l'esport català avui aquí a la localitat de Ripoll. Per tant, primera posició Vera Barón, segona Nina Reichenbach, tercera Laia Esquís i quarta Nina Babré. I és el torn ara de la categoria elit masculí, sense descans. Sisplau, demanem als 4 finalistes. So please, Thomas Pechaker, Vincent German, Aloy Palau and Dani Barón at the podium. All of 4 riders, we need you at the podium. Thomas Pechaker amb un total de 90 punts i 41, Vincent Herman 100 punts i 38, Aloy Palau 100 punts i 15 i finalment Dani Barón 7 punts i 15 estaran aquí a la final en aquesta segona jornada de l'esport català de la disciplina de trip. De dreta a esquerra, Thomas Pechaker, Vincent Dani Barón i Aloy Palau. Aquests són els 4 finalistes d'aquesta gran final. 2 minuts, 10 fletxes a superar, 10 obstacles a superar. El rider que aconsigui superar més obstacles amb menys temps es farà amb la primera posició de trofeu de l'esport català. Ja tenim Thomas Pechaker, el primer rider en sortir de la categoria elit masculí en aquesta gran final. Pocs instants abans de sortida del rider austríac. Recordem, campió del món el 2018 a la ciutat xinesa de Chengdu. El tenim aquí, surt Thomas Pechaker.
Petxaker en el segon sector. Petxaker en aquest quart sector és un dels més complicats, de màxima precisió que necessita el rider austríac, que veiem que supera sense dificultat en aquestes travesses i ara es disposa a saltar en aquests 10 centímetres de la travessa vertical que ho aconsegueix Petxaker. 50 punts l'austríac a punt de muntar i lluitar per als 70, fàcil l'austríac. Ara sí, l'empuntada dels 80 punts, l'empuntada que passarà factura a les 4 rondes que ha superat. Veurem si ho aconsegueix. De moment agafa aires, col·loca cavallet i empuntada que no aconsegueix superar 0 peus, apoya el càrter, per tant suma 70 punts, no suma aquests 10 últims punts i ara sí, penúltim pas, s'ha tancat el pas, haurà d'anar directe al tub més alt de tot el circuit. Thomas Petxaker, veurem si ho aconsegueix, complicadíssim, no ho aconsegueix en el primer intent, veiem canvi de dificultat per al rider austríac. Vinga públic, vol una mica d'ànim al rider austríac per aconseguir-ho i es queda a les portes, així que suma un total de 70 punts Thomas Petxaker. I ara, torn de Vincent Hermans, el múltiple de vegades campió del món, recordem, 2007, 2013 i 2017. Ha aconseguit a la fase classificatòria un total de 100 punts amb un temps de 1:38. Vincent Hermans es disposa a sortir. Necessitarà més de 70 punts si vol assegurar-se una de les places del podi. I sortirà per Vincent Hermans. Veiem màxima velocitat per al francès. Recordem, un dels més experts. Encara per Vincent en aquest quart sector. Fàcil per Hermans. Sí, haurà d'anar aquests 10 centímetres, aquesta travessa vertical, la roda de Vincent Hermans. 10 punts més. Es col·loca ja amb aquests 10 que acaba de sumar un total de 60. A punt d'assegurar-se els 70 punts i si vol adelantar Thomas Petxaker necessita aquesta empuntada. Si l'assegura, es col·loca per davant de Thomas Petxaker i s'assegura plaça de podi. I senyor, 80 punts per Vincent Hermans, que ja podem dir que té plaça de podi, pujarà el caixó Vincent Hermans. I veurem si aconsegueix aquest penúltim pas. Thomas Petxaker l'hem vist molt lluny d'aconseguir-ho i Vincent Hermans s'enfila a la part en el tub més alt del circuit. Últims passos per Hermans i aconsegueix un total de 100 punts. Per tant, màxima pressió la que acaba de posar Vincent Hermans als seus contrincants Eloi Palau i Dani Barón. Vincent Hermans, 100 punts, 1:43. Sisplau, Eloi Palau al podi, sortida del català.
Recordem que amb un 43 Vincent Herman s'ha adjudicat 100 punts, per tant serà cosa del temps. Palau, si vol aconseguir la primera posició, necessita 100 punts i reduir el temps a 1:43. 100 punts, 1:43, de moment és el temps i la puntuació del líder provisional d'aquesta final de la Setmana de l'Esport Català, modalitat del trial. I Palau, el rider català, rider de Comas Bikes, el tenim a punt de sortir, recordem, ex-resident d'aquí del Centre de Tecnificació Esportiva del Ripollès, tercer del món l'any passat a la localitat de Vic. El veiem amb molt de gas en els dos primers sectors. Veurem si ho manté durant totes les zones. Veiem com empalma sectors entre el tercer i el quart. I s'hi muda el rider català. Excel·lent, molt clar que el temps serà decisiu en aquesta final. De moment, Collbroca amb 60 punts, ara 70. I molt poc temps el que ha arribat en aquest setè sector. Necessita aquesta empuntada per davant de Petxaker. Veurem si ho aconsegueix. Palau, fàcil l'empuntada, s'assegura plaça a la final. Necessita aquesta tirada si vol aconseguir la primera posició, complicadíssima per la roda de 20. Veurem si ho aconsegueix el rider català. 10 punts addicionals i ho haurà de tornar a intentar. Molt complicat, molt complicat per Palau. Poca embarració del rider català. Veurem si aconsegueix enfilar-se a la part més alta i es queda a les portes. Vinga, públic, animem una miqueta. Intent per Palau, pot aconseguir-ho. Veurem si ho aconsegueix. I... Quasi Palau aconsegueix aquests últims 10 punts. Increïble com ho ha lluitat Palau. I es col·loca amb 80 punts. Per tant, de moment, primera posició, Vincent Hermans, 1:42. 1:43, Vincent Hermans, 100 punts. Palau, segona posició amb 80, i en tercera posició Thomas Petxaker. Dani Barón necessita 100 punts i millorar el temps de 1:43. 1:43 segons és el temps que necessita Dani Barón superar si vol fer-se amb la primera posició d'aquesta setmana de l'esport català aquí a la localitat de Ripoll. 10 que els separen de la victòria. 10 sectors, 1:43, si vol fer-se amb la primera posició. Si no, serà el veterà Vincent Hermans que s'endú el trofeu a casa. I Baró que aconsegueix penjar. Fàcil. Hi ha una miqueta més lent que Palau. Serà decisiu els següents passos. De moment Barón segueix sumant sense dificultat. Suma ja un total de 70. La puntada, si l'aconsegueix, es posarà empatat amb Palau. Empatat Eloi. Decisiu. Li queda un minut temps de sobres per superar Vincent Hermans. Veurem aquesta, si va la primera ho pot aconseguir. Que ho aconsegueix. Suma 10 punts més, s'adjudica la segona posició i surt amb un total de 100 punts i un
bon temps de 1:17. Per tant, podem afirmar Dani Barón, primer classificat, segon Vincent Herman i tercer Eloi Palau. Sisplau, demanem que pugin al podi. En tercera posició, Laia Esquís. Segona posició, Nina Reichenbach. I guanyadora... Tercera posició, Laia Esquís. Segona posició, Nina Reichenbach. I ganadora, Vera Barón. Ens acompanyaran de premis el senyor Quim Vilaplana, president de la Federació Catalana de Ciclisme, el senyor Jordi Monell, alcalde de la ciutat de Ripoll, i Josep Isern, regidor d'Esports de la ciutat de Ripoll. Recordem, Vera Barón guanyadora, segona Nina Reichenbach i tercera Laia Esquís. Per entrega dels premis a la tercera classificada el senyor Josep Isern, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Ripoll. A la segona classificada el senyor Quim Vilaplana, president de la Federació Catalana de Ciclisme, i a la guanyadora l'alcalde Jordi Monell, alcalde de la ciutat de Ripoll. Fort aplaudiment per a aquestes tres joves riders de la categoria èlit femení. Avui aquí en aquesta setmana de l'esport català. Tot això gràcies a la Federació Catalana de Ciclisme, la Unió de Federacions Esportives, la Generalitat, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i l'organitzador Trial Esport. I seguim amb la categoria d'èlit masculí. Sisplau, demanem que pugin al podi Eloi Palau, Vincent Hermans i Dani Barón. Recordem, en tercera posició, amb un total de 80 punts, Eloi Palau. En segona posició, amb un total de 100 punts i un temps de 1:43, Vincent Hermans. I en primera posició, Dani Barón, amb un total de 100 punts i 1 minut i 17 segons. És el que ha tardat el rider de Clean en completar els 10 obstacles de la zona central. Eloi Palau, tercera posició, segona posició per Vincent Hermans i guanyador Dani Baró. Un fort aplaudiment per als campions d'aquesta segona jornada de l'esport català, acollida per la província de Girona en aquests últims dies. Vincent Hermans, Dani Barón i Eloi Palau, segon, primer i tercer. I bé, agraïm a tots els assistents que feu possibles que això sigui una jornada esportiva juntament amb tota l'organització, la Federació Catalana de Ciclisme, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, la Generalitat de Catalunya, els ferrocarrils de la Generalitat, que podreu buscar les bosses de color blanc sense cap problema, y al organizador Trial Sport. Bueno, yo estoy muy contenta con este nuevo método. Creo que es una manera de, aparte de mostrar tu nivel, muestras tus habilidades, ya que tienes que ir más rápido, tienes más pasos y tienes el mismo tiempo, entonces al fin y al cabo tienes que demostrarlo en más pasos, pero más hábil.
Y nada, yo Vale, ahora nos cuentas lo que, o sea, como lo has dicho antes, ¿no? Que sí que sí me ha gustado para mejorarlo y Sí. tal. continúe, Jordi. Bueno, pues a mí me ha gustado mucho, sí que es verdad que habría un par de cosillas que mejorar, pero de momento está muy bien así para empezar. Y bueno, esta temporada de momento me he visto muy bien, sí que es verdad que tengo algunos puntitos aún que mejorar para llegar al 100%, pero a seguir trabajando para intentar conseguirlo. Y expectativas para el Mundial en Abu Dhabi, la verdad que yo creo que como las del año pasado, y si no, pues disfrutar, y ya que es el deporte que me gusta, y nada, a pasarlo bien. Muchas gracias. A vosotros. Acabamos de terminar la competición esta con el experimento de los 10 pasos y bueno, ha sido muy divertido, la verdad. Era una zona muy larga que había que currarse mucho, pero bueno, yo creo que lo hemos pasado muy bien y bueno, mis sensaciones además han sido muy buenas, así que lo hemos pasado en grande, que al final era lo importante, y hemos dado un buen espectáculo, yo creo. En cuanto a la temporada que llevamos, yo estoy súper contento con cómo está yendo mi rendimiento, ya que bueno, he conseguido el segundo puesto en la general de la Copa del Mundo, en Copas de España también he rendido muy bien y en el campeonato regional también. Y bueno, pues ahora para Abu Dhabi esperemos todo lo mejor posible, ya que bueno, es una prueba en la que tenemos que darlo todo en un momento específico y bueno, veremos a ver qué tal funcionamos con la presión y a por todas.